A continuació escoltarem 3 fragments de la banda sonora original de la pel·lícula Titanic. El Titanic va ser el vaixell més gran i més luxós del món a principis del segle XX. Just fa 100 anys, el 31 de maig de 1911, quan va ser votat, era quasi tan llarg com 3 camps de futbol i era tan bonic que l'anomenaven el vaixell dels somnis. En la seva primera travessia d'Anglaterra als Estats Units va topetar contra un iceberg i es va enfonsar. Encara que es pogueren salvar unes 600 persones, en van morir més de 1.500. La lletra original en anglès va ser adaptada al valencià per als alumnes del Canvas del curs 2007-2008. Thank you.